Aquí teniu un cas pràctic resolt de Francina Reus Ramis, eh? que fa feina a Ponent TCA. Sabem que du 11 anys en aquesta empresa, que cobra complement d'antiguitat, però no en té altra. I que, segons el seu conveni, té dret a dues pagues extraordinàries, sol de sou base entre dos mesos. Recordeu, anunciat, sempre m'ho donarà aquesta informació. Tenim en aquesta empresa el seu sou base, els idiomes i l'antiguitat. Eh? Per tant, solució. Tenim, cobrarà segons les dades, eh? Sou base més antiguitat. Per tant, aquí tindríem el seu sou brut. Eh? Recordeu venir d'aquí dalt. Cobra el complement d'antiguitat, eh? El sou base, però no en té d'altre. Per tant, que més tenim la proporció de pagues extra, que mos diu segon conveni, són dues de sou base. Per tant, aquí, són dues, sou base, per dos entre 12 mesos. I com li quedaria? Se suma, eh? de 1.355 més la part proporcional, 1.557. Eh? Està voltant on doncs, s'ha anunciat. Gràcies.